Fundació Abertis t'apropa a la mobilitat responsable. No em preguntis per què, però avui m'he llevat amb ganes de redescobrir la ciutat. Mira. Si es poguessin llogar, triaria uns ulls de turista curiós per mirar la ciutat com si fos la primera vegada. Però com que això no existeix, penso en noves maneres de recórrer-la. Per exemple, amb patins, amb patinet elèctric o amb Trixie, que és la suma de tricicle i taxi. Tot i el seu aspecte futurista, un Trixie va a pedals i fa 1 metre d'amplada. Per això pot anar pels carrils bici i per les voreres més amples. El Trixie és una variant del tradicional rickshaw, el típic taxi de pedals de les societats orientals. Des d'aquest vehicle tens un punt de vista dels carrers i de la gent semblant al d'una moto, però a velocitat de passeig, esclar. En un Trixie viatges relaxat, mentre que al teu voltant la ciutat es mou a un ritme frenètic. Des d'aquí és com si tot anés a càmera ràpida. Anem? Homologat com a bicicleta, el Trixie és un mitjà de transport alternatiu, urbà i ecològic. Va néixer a Berlín fa 10 anys i es troba a les grans ciutats europees i també al Japó. Aquest vehicle és un 2 places més el conductor i pesa 145 quilos. A més, disposa d'un petit motor elèctric que s'engega quan es troba en un lloc que fa pujada. Una de les claus de l'èxit és que pot circular per carrers estrets, fent passar els turistes per llocs curiosos que no són els itineraris turístics de les ciutats. De Trixies n'hi ha a Barcelona, Sant Sebastià i Bilbao, i es prepara la seva estrena en altres ciutats com Saragossa, Madrid i Sevilla. Em dic Mercè Mill, soc guia turística i t'ensenyo Barcelona sense embusos. Per ser un bon guia turístic cal conèixer molt bé el teu país, cal estimar-lo també, saber-lo presentar bé. A mi m'agrada molt la meva feina perquè m'agrada molt la gent i m'agrada molt explicar. Si vas per un carrer, per exemple, comentar potser un aparador d'unes tendes, un menjar típic d'aquí, comentar també alguna coseta de història, també parlar d'art, dels nostres artistes d'aquí, temes de la vida quotidiana, el que guanyem, el que val un apartament, etc. I això tampoc no ho hem d'oblidar. Ei, aquest paisatge m'encanta, però mentre condueixo no puc mirar-me'l. He d'estar pendent de la carretera. Però, aquí puc parar. Aquest senyal vol dir lloc pintoresc, és a dir, que es tracta d'un mirador des d'on puc observar el paisatge i fer-li fotos. I encara que el senyal no ho digui, també puc gravar-lo en vídeo o pintar-me'l a l'oli, si vull. Sí, perquè aquí m'hi puc estar l'estona que vulgui. Hi ha lloc per aparcar bé el cotxe i no molestar ningú. Veus que bé? Quan marxem de vacances no caminem capficats mirant a terra, sinó que aixequem el cap per no perdre'ns detalls. Per això les ciutats tenen pels seus visitants transports que ofereixen una visió atractiva dels edificis, dels carrers, de la gent i dels peixos si vas amb golondrines. Perquè posats a conèixer una ciutat li volem descobrir tots els perfils, des de terra, mar i aire. Les ciutats exploten turísticament els seus encants i ofereixen tot tipus de transports públics i privats perquè els turistes s'hi passegin. El bus turístic és un dels més estesos. Permet fer un cop d'ull ràpid a una ciutat i fer-se la idea de la seva vida i dinamisme. Per a una visió aèria, els telefèrics, funiculars i helicòpters són opcions amb bona acollida entre els turistes, sobretot els que no tenen vertigen. I després hi ha ciutats en què els transports són una atracció turística per mèrits propis, com les gòndoles de Venècia, els tramvies de San Francisco, els autobusos i taxis de Londres, el bateau rouge de París o el tren bala de Tòquio. Ara que si hi ha un transport important a totes les ciutats i llocs del món, perquè no falla mai, és extremadament puntual i funciona a les 24 hores del dia, aquestes. Bé, cadascú les seves, esclar. I per quan estiguem cansats de caminar, recorda que els transports públics tenen abonaments turístics. La major part són targetes d'1, 2, 3 dies o més, amb un nombre il·limitat de viatges. Fes-les servir perquè surt a compte.
Fundació Abertis t'apropa a la mobilitat responsable.